Bon dia a tots. Estic fent la intro mentre torno del gimnàs, però bueno, us dic, tot i que no ho hauria de dir perquè no ho sabríeu. Vull declarar que és un canvi substancial el que he fet, passar al mètode d'entrenament, exactament, i bé, doncs, a part d'entrenar amb heavy duty, vull fer molts aclaraments, vull explicar la tècnica, i ara mateix vull dir que ja no és només un entrenament, sinó que és una filosofia, és una filosofia de vida gairebé, bueno, de vida no, però sí un estil de filosofia de vida popularitzat per Mike Mentzer. Si voleu saltar, tindreu el vídeo, ara us posaré quin minut comença l'entrenament, però bé, és una filosofia d'entrenament, més aviat, això, no de vida ni històries, i popularitzada per Mike Mentzer als anys 80, en què tracta amb molta intensitat, amb un volum d'entrenament molt baix, o força baix, i controlant totes les sèries i repeticions, sobretot, ja que així doncs, exprimim més el múscul i no deixem res a la inèrcia, no deixem que la inèrcia ens prengui part del treball, part de la força que exercim, i així doncs, hi ha majors contraccions musculars i estimulem més. Per què fer una sola sèrie per exercici, màxim dues, perquè Mike Mentzer no deia dues, deia que només en féssim una. Doncs és molt simple. El fet de fer una sola sèrie per exercici és perquè si tu pots estimular una sola sèrie, per què fer-ne una segona? O sigui, si tu ja has activat el mecanisme de creixement, el que has de fer és fer la sèrie, fer màxima intensitat, activar-lo el màxim possible, i un cop has fet aquest mecanisme, has activat aquest mecanisme, vas a casa, descanses, menges, dorms, i creixes, i ja tornes al gimnàs quan aquest mecanisme de creixement hagi baixat. Ara què diu l'evidència científica? L'evidència científica diu que, ho he tret d'algun paio que controla, a mi no em feu cas, jo no he investigat res d'això, però que a les 48, 72 hores, sobretot 48, comença a baixar la síntesi proteica i hem de tornar a augmentar la freqüència d'entrenament, i jo el que us diria és que bueno, està molt bé això, però si he d'anar fent freqüència 2, primer que per mi té uns quants desavantatges. El primer és que no sé que facis full body, ja t'hi passes mínim 4 dies al gimnàs, cosa que en la rutina que us ensenyaré jo m'hi puc passar 3 tranquil·lament, i podria anar-hi 2 i no passaria res, disminuiria la freqüència, però podria augmentar la intensitat. I la segona és que, com deia Mike Mentzer, no es tracta de la fatiga local, no es tracta només de hem tocat pit, doncs ja puc entrenar-lo aquí 3 dies i estaré fresc. És la fatiga sistèmica. Tu fas pit dilluns, fas push, o sigui, tot el que és empenya. Dimarts fas traccions, dimecres fas cames, amb 20 sèries per entrenament, o 16, posem 16 per cas, amb força intensitat, RIRO, RIRO. Llavors, quan passes a dijous, descanses, i divendres tornes a fotre-li tralla. Ostres, Déu-n'hi-do, de 7 ja has acumulat, 16 per 3, doncs 30, més 18, 48 sèries, has acumulat 48 sèries i després em poses 16 més. És molt de volum d'entrenament. Jo 48 sèries te les faig en 4 dies, no en 3, i creiem que aquesta diferència es nota. A més, jo no entrenaria 5 dies a la setmana per fer tanta freqüència i trobo que és força superior. A més, hi ha un altre factor que deia Mike Mentzer, que és molt important, que si no t'has de guanyar la vida amb això, quina és la lògica, o sigui, com a culturista, com a powerlifter, com el que sigui, quina és la lògica de passar-t'hi tantes hores al gimnàs? O sigui, per què passar-te tantes hores al gimnàs quan pots agafar i estar allà tan sols 3/4 d'hora, segons ell? Jo m'hi passo ara hora i mitja, però d'hora i mitja a 2 hores o 3 hores hi ha molta diferència. Guanyes molt de temps i dediques al que realment importa de la vida, que és el que et donarà de menjar, el que et donarà els plaers de la vida, que també és entrenar, però també és estar amb la família.
Si us hi fixem, en el heavy duty el moviment és molt controlat, concèntrica, excèntrica, mantenim la tensió constant, recordem el màxim de fibres possibles, augmentem la intensitat, i en augmentar la intensitat podem reduir el volum d'entrenament, que té dos factors importants. El primer és que la intensitat normalment és el factor clau per créixer, el volum és important però la intensitat més, ja que si no arribes a un rang interessant de repeticions a prop del fall no serveix de res. I el segon és que molt volum d'entrenament, a part que fatiga molt, també és molt repetitiu i pot desgastar les articulacions i els tendons, sobretot les articulacions. He notat que l'espatlla em feia crec, em feia banca i tenia altres molèsties, petites, però bé. Passem al segon exercici i heavy duty, sempre heavy duty. Bé, sempre no, però de tant en tant. Bé, ja tenim el del tallers anterior i el medial calent, hem fet una sèrie de press militar amb manovelles, dues elevacions laterals. Ara farem l'últim exercici per aquests dos caps, que serà press militar amb màquina, que podrem apretar més, podrem exprimir més les sèries i aquí és guiat i és molt més fàcil doncs, anar cap a fall i controlar les repeticions, no hi ha problema d'equilibri i estabilitzar. I també farem una supersèrie amb elevacions laterals per rematar aquest cap de l'espatlla. Va, forts. Com crema. Com crema. Aquest entrenament és un prototip perquè és el primer dia que faig heavy duty, després de tant de high volume, veurem què tal surt. Molt bé, passem al cinquè i últim exercici d'espatlla. Deltoides posterior en pec deck, farem doble descendent per poder exprimir més la sèrie i amb una sola sèrie, en comptes de fer-ne dues, en fem una sola i ja exprimim el múscul. És un múscul que té molt endarrerit, per tant comencem amb poc volum per fotre més intensitat i ja si de cas ja pujarem el volum, però de moment ens centrem en la intensitat i també se'n porta molt de treball quan fem esquena, així que de moment no fa falta passar-se, ja que si no també podríem sobreentrenar. No crec que el sobreentrenem, però sí que disminuir la intensitat, cosa que no ens afavoreix. Vaja. Sort que no m'ha passat mentre estava assegut. Baixem el pes i seguim. Va. Uah. Última descendent, això no està matant. Que ja no pesi, s'ha de controlar sempre i pesarà. Ja està. Si us pregunteu per què he tornat a heavy duty, és molt simple.
Ja us he dit abans que m'estava fatigant molt amb el volum terminal, però també perquè vaig veure a un... Passa? No passa res. Vaig veure un home del gimnàs que feia heavy duty, estava fort, i feia heavy duty, i vaig dir, ostres, hi ha gent que fa heavy duty, i em va motivar a tornar, i bé, ja està, ja tenim l'espatlla rebentada. He fet molt el cardio, com podeu veure, és molt intens, i passem a braços. Farem un curt en barra. Mai menys deia que la barra recta era millor, i estic d'acord, m'anava fent manovelles per exprimir, però em fa mal el canell, així que farem Z. Bam, controlat. El cardio. Una més. Que bona, Déu meu. Bé, si van sortir a foc del bíceps, ara farem que surti foc del tríceps. Amb la joia de corona, tríceps pushdown, li encantava el Mike Mentzer. Farem amb aquest respatller, com podeu veure, per estar més estables. Així només ens haurem de centrar en fer la... Perdoneu, l'extensió de tríceps. I ja està, tot controlat, 6 plaques. Normalment movia 8 plaques a 6-7 repeticions i 7 plaques a unes 12, la segona sèrie. Avui farem 6 plaques, a veure quantes surten, ja veureu que en surten moltes menys, però molta més qualitat. Va. Les espasmes. Només. Una altra. Controlada. Aquest exercici m'ha encantat el Mike Mentzer perquè treballa l'abdomen. Al final, quan fas l'extensió, la força és certament contrària a la posició de l'abdomen, o sigui, no és totalment paral·lela. Per tant, has de mantenir tensió a l'abdomen i ara m'he notat. Has estat tanta estona sota tensió, també. Has de fer pressió amb tot. I he arribat a tenir agulletes a l'abdomen de fer aquest exercici. Passem a bíceps. Bé, passem a un dels meus exercicis preferits per bíceps, si no el preferit. Aquest, juntament amb el... Bé, jo crec que és el preferit. Curt predicador màquina. És molt específic, és molt analític. Jo crec que va per començar a rematar el bíceps ja. No farem gaires exercicis més, ja veureu. Aquest és 3 exercicis de bíceps i 3 de tríceps alternats, per no bombejar excessivament, que jo noto que quan bombejo, potser és la meva percepció, però noto que van com molts metabolits, això. O sigui, no tots els metabolits, però ja m'enteneu, noto que perdo força, així que anem alternant, va forts. Tot controlat. Massa controlat, potser. I exprimim. Sortirà foc, eh? Em fesa.
no pesa. Si veieu que vaig fer repeticions molt baixes és perquè he tornat a heavy duty, no controlo els pesos, no sé quan moc exactament. I bé, doncs hem d'anar agafant la pràctica. Al final, una cosa és la teoria, però la pràctica també mana, la pràctica també importa. I dins del gimnàs sabem en concret quan movem. Ara faré press sencers, que és la segona joia de la corona per tríceps, i a veure com el fem. Bé, passem al press sencers. El que farem és tirar-nos ben enrere i quan fem l'esqueeze, la contracció, mantindrem la càrrega una mica inclinada cap enrere perquè així hi hagi resistència, no totalment perpendicular al nostre cos. I heu de vèncer la necessitat d'acabar la repetició ràpida, o sigui, tot controlat. Així cremarà més, activarem més les fibres i estarà de puta mare, bàsicament. M'immenso estaré orgullós de vosaltres. Controlat. Crema l'abdomen, crema el tríceps, crema tot. Bé, disculpeu primer de tot que us he posat els dos últims exercicis en música, probablement, si esteu veient això sí, i no l'explicació, ja que no sé per què el micròfon se'm deu haver desconfigurat o alguna cosa i no he sintonitzat el so, així que sentíem molt la música de fons i el posing igual, també parlava una mica, però no passa res. Com a resum de l'entrenament d'avui, voldria dir que ha estat tot un èxit, he sortit molt content. Quan feia cada exercici doncs, notava com cremava l'espatlla, quan he fet els exercicis d'espatlla, com cremava el bíceps, el tríceps, quan feia el curl by Asian, l'últim de bíceps, us ho he dit, però no ho sentireu, que era com si m'haguessin clavat una agulla, i això que he fet molt poques repeticions, que no he calibrat bé el pes, que era el primer dia. Però bé, el Mike Mentzer també deia de fer poques repeticions pel tors, a diferència de les cames. I quina serà l'estructura d'entrenament a partir d'ara? Doncs serà molt simple. Espatlla-braços, com heu vist, espatlla completa i braços complets. Un altre dia farem... Disculpeu el pols, però és que m'he pres 2 cafès i estic alterat de heavy duty. Un altre dia farem cames, probablement cames senceres, completes. I l'últim dia farem pit-esquena, amb bàsics. Sempre mantindré els bàsics de moment, ja que m'encanten. I bé, què en trauria d'aquest entrenament? Què en trauria de heavy duty? Primer de tot, que he sortit molt realitzat, o sigui, he entrenat força ràpid, molta intensitat, cosa que és molt agradable. He sortit amb molt bones sensacions i no he sortit ultrafatigat, allò que dius, estic rebentat d'haver fet 20 sèries, 24 sèries, d'haver fet un volum d'entrenament excessiu, i molts veureu que a l'inici del canal era com heavy duty, entreno 3 sèries a la setmana, no sé què. Després passo high volume, faig 24 sèries per entrenament, em rebento el gimnàs, m'hi passo 3 hores, surto de dia entro de dia i surto de nit. Però això canviarà, i la qüestió és fer un mix, jo crec, o sigui, fer heavy duty, si serà entrenament heavy duty dels entrenaments, que no és totalment heavy duty, ja que he fet 3 sèries de bíceps i 3 de tríceps, i per al Mike Mentzer això seria massa, hora i mitja també és massa, hauria de fer 3 quarts d'hora, però ja veieu, és un intermig, i a part d'intermig, doncs també farem més dies a la setmana que programa ell. Ell acostuma a programar entre 2 i 4 dies a la setmana, recomana. Jo en faré uns 4, puntualment 3, puntualment 5, i anar rotant. La idea és fer això, doncs, espatlla-braços, cames, pit i esquena, i sempre deixar un dia de descans entre cames i pit i esquena. Per tant, la rotació, un exemple de rotació molt simple, el més compacte, o sigui, entrenar més dies possibles, seria dilluns, pit i esquena, dimarts, braços, charms, espatlla-braços, dimecres, cames, descansem, pit i esquena, espatlla-braços. Llavors, la següent setmana seria cames, descans per pebrots, pit i esquena, espatlla-braços,
i cames. Llavors tindríem divendres i dissabte de descans, o depèn de si hem posat un descans entremig, doncs tenim divendres i dissabte, o dissabte i dijous i dissabte, ja anirem veient. Per què és la més compacta? I un diu, si comences braços dilluns, bé, doncs això s'ho regula sol, fem braços, cames, i després fas descans dimecres, pit esquena dijous, divendres braços, espallabraços, després cames i tornes a començar amb pit i esquena. O sigui, al final acaba donant el mateix joc, si fas el màxim possible, que serien 4 dies i 5 dies d'entrenament, o 5 dies i 4 dies d'entrenament. També voldria dir que m'agraden molt que uns quants coneguts, amics del gimnàs, de fora del gimnàs, de la uni, de tot arreu, dieu que us estan agradant molt els meus vídeos i que segueixi així. La veritat és que ho agraeixo, que és un contingut natural fet per mi i és el que es busca, al final és el que a mi m'agrada. I per acabar el vídeo voldria dir que estic obert a recomanacions, a idees. Si voleu que el vídeo tingui X cosa, o sigui, tingui X cosa, 3X no, però una X potser sí, doncs que surti, jo què sé, ara estic fent aquestes outros, no? O has fet intro i outro. Doncs m'ho va dir un amic de la uni que li agradava molt com parlava, que expliqués coses que li agradava, que se'l posava mentre feia coses, mentre dinava, sopava, etc. Doncs ho faré i ja està. Doncs, si voleu veure l'entrenament, veieu l'entrenament. Si no, només voleu veure quan parlo. Si voleu veure tot. I sempre entrenar amb intensitat. També volia dir que el fet de posar el dia de descans entre cames i pit i esquena és tàctic, és molt tàctic, ja que hi ha dos factors principals, els principals factors. El primer és que no m'agrada, el que menys m'agrada és el risc de lesió, o sigui, tu fas esquena, fas femoral, i el dia d'esquena, fas femoral, el dia de cames fas femoral, i el dia d'esquena fas pes mort, que òbviament mantindrem els bàsics, o sigui, no serà heavy duty, serà power duty. Doncs, si tu fas això, estàs posant molta tralla al femoral i pot ser que faci pop i doncs això faci pop i lesionis. És difícil, sí, però si deixes un dia de descans, doncs ja estàs segures que està més que recuperat. I finalment, que el dia de cames és molt fatigant i el dia de pit i esquena també és molt fatigant, a diferència de braços, que és molt suau, força suau. Em veureu patint aquest vídeo, m'heu vist patir, però és força suau. Així que així redueixes la càrrega de fatiga entre dies i entrenes els dies descansats, no? Per què no faig descans entre pit i esquena i cames? O sigui, direu, aquestes idees ja ho has dit. No, acabo de dir entre cames i pit i esquena. Però entre pit i esquena i cames, o sigui, amb braços per mig, hi ha una cosa que és, al fer braços, ja no descanses, però podríem dir que redueixes un palet el pic de fatiga, o jo ho trobo així, no vaig tan rebentat, i ja vens molt descansat d'haver fet el descans entre cames i pit i esquena, per tant no vas rotant infinitament, sinó que vindràs de 2 dies d'entrenament, dels quals el dia anterior serà braços, cosa que no t'influirà gaire. A més, pit i esquena és molt més suau que cames, o molt més suau, força més suau. A mi em costa molt pit i esquena, sobretot perquè el pit em costa força a nivell de banca i esquena pel pes mort, genera molta fatiga, però cames encara és pitjor, creieu-me, quan veieu l'entrenament flipareu la intensitat que hi puc posar, amb assistides a cul femoral, assistides a extensions, o sigui, bàsicament que, jo no marcaré gol, em faran l'assistència, o sigui, jo marcaré gol, perdó, em faran l'assistència tota l'estona, fins a marcar el gol, ja està, m'enrotllo, parlo pels excusits. Ens veiem al segon vídeo. Salut i força el Canut! Va!